Miro un punt fix més enllà de la foscor de la finestra. Dionís em mira. Aleshores el miro. Em somriu, però no és veritat. La setmana passada encara se m'apropava, m'agafava la mà, em deia «Robert tornarà, t'ho juro». Sé que es pregunta si no seria millor deixar de tenir esperança. De vegades dic «Perdona'm». Al cap d'una hora dic «Com és possible que no tinguem cap notícia?». Em diu «Milers de deportats segueixen els camps on encara no han arribat els aliats. Com vols que t'avisin?». Li demano a Dionís que em juri que Robert tornarà. Aleshores, Dionís jura que Robert Antelm tornarà dels camps de concentració. Vaig a la cuina. Poso unes patates a coure. Només hi ha la remor del gas, talment com si fóssim al mig de la nit.